Sempre m'han agradat les coses joves, fresques, brillants, que siguin actuals, que m'ho facin passar bé, amb un toc sutil. Que pugui compartir. I 100% d'equip. Xarel·lo Penedès. Penedès, l'origen del nostre vi. En el programa d'avui parlarem sobre el cultiu ecològic de la vinya. Visitarem el Bet i Noia, pioners en viticultura ecològica al nostre país. I tastarem els vins Velat i Alfanio, del Bet i Noia. El Penedès va ser un dels primers territoris vitivinícoles a treballar el seu cultiu de forma ecològica. Treballar en sintonia amb el medi ambient fa que s'obtinguin vins més autèntics i que reflecteixin la identitat del paisatge. L'agricultura ecològica és un mètode de conreu que compleix uns requeriments europeus, uns reglaments europeus. Bàsicament el que tracta o vetlla perquè no es facin servir fertilitzants de síntesi química, pesticides o fitosanitaris agressius que es puguin incorporar després al raïm i per tant al vi amb el punt final. Té un respecte màxim per l'entorn, pel medi ambient i sobretot per la salut del producte, del raïm i del vi. Una de les pràctiques a l'agricultura ecològica és utilitzar altres espècies de plantes per evitar malalties als ceps. Aquí tenim una coberta vegetal que demostra la gran biodiversitat que tenim just al costat dels ceps. Això li aporta sobretot una protecció davant de vegades de competència, davant de malalties que fa que no haguem de fer servir tants productes químics per tractar-los. Els avantatges de plantar altres espècies a la vinya van més enllà de protegir el raïm de plagues i infeccions. Una de les raons per les quals també és molt bona aquesta coberta vegetal és perquè permet descompactar el terra i facilita que les plantes que hi viuen, per exemple les gramínies, fixin el nitrogen i produeixin una fertilització molt més natural que no pas amb la fertilització química convencional. Aspectes també com la regulació de la humitat del sòl, controlar la producció i tinguem raïms més concentrats i amb més qualitat. El compost és un dels elements principals de l'agricultura biodinàmica, ja que aporta microorganismes i nutrients al sòl i millora la seva estructura física. Aquí al costat tenim unes piles de compost biodinàmic, en aquest cas, que contenen ja els preparats i durant un temps estaran aquí generant tota aquesta potencial massa crítica de microorganismes necessaris perquè després, quan vagin a la vinya, quan es posin amb els ceps realment, tinguin el seu efecte positiu sobre el conreu. L'agricultura ecològica és present de forma molt destacada a la viticultura penedesenca. A la regió vitícola del Penedès, ja des de fa 30 anys que es treballa la viticultura ecològica, fins i tot abans que hi hagués un reglament a nivell europeu que regulés perfectament quins eren els criteris de tractament de la vinya. Això ha esdevingut que ara pràcticament són 5.000 hectàrees les que tenen conreu ecològic. Podríem dir que la DO Penedès probablement serà un referent al sud d'Europa de producció ecològica. La feina constant de desenes de viticultors penedesencs que han apostat per l'ecologia i la biodinàmica ha fet que podem gaudir d'uns productes que ens ofereixen l'essència d'aquesta terra. La recerca i la pràctica d'una agricultura ecològica són dos dels trets distintius del Bet i Noia. La finca de Can Vendrell a Subirats és l'ànima d'aquest celler que avui lidera la quarta generació de la família Albet. Comencem a elaborar vins fa uns 100 anys més o menys, quan el meu besavi va venir aquí com a empeltador en l'època de la filoxera. O sigui, fa algun més de 100 anys, a principis de segle. I a partir d'aquí es queda de masover aquí en la finca de Can Vendrell, de Sant Pau d'Ordal, fent servir el meu pare, que comença a fer algun assaig amb vi escumós, i quan ja vaig arribar jo, fa uns 36 anys, llavors començo a elaborar ja els primers vins negres i embotellats i blancs embotellats, com el Bet i Noia. Després s'incorpora a l'empresa el meu germà, després la meva mare, i seguim fins ara, fins avui.
Des de finals de la dècada dels 70, el Betinoia elabora vins i espumosos ecològics, fet que l'ha convertit en un referent. I fa 36 anys us asseguro que ningú coneixia el que era la paraula ecològic. Van associar ecològic amb vegetarià, que és el que era jo en aquell moment, i em van dir, home, potser a tu et pot interessar això tan raro. I de fet va encaixar en la meva filosofia i a partir de llavors vam començar en aquesta línia i vam seguir sempre en aquesta línia. El convenciment de respecte a la natura, de respecte als animals, prevaleix avui dia encara, no només en mi, sinó en tota la línia de treball del Betinoia. La investigació és una de les claus del celler que dedica part dels seus recursos a recuperar varietats gairebé desaparegudes. Bé, al Betinoia no parem d'innovar, estem permanentment fent recerca, amb Innovi estem fent recerca de varietats resistents, estem recuperant varietats antigues també, que hem trobat al Pirineu, que estem trobant algunes aquí, i anem investigant permanentment en altres camps. Tenim una selecció de llevats propis autòctons nostres, de les vinyes nostres. Amb dues vinyes soles vam trobar més de 90 llevats diferents, el qual ens fa que els nostres vins cada cop vagin agafant un caràcter més del terrer, més propi, més personal d'aquí. Anem fent permanentment assajos en moltes direccions. De les varietats recuperades, n'hi ha dues que el Betinoia destaca per tenir un gran futur al Penedès. En aquest aspecte, ressaltar que aquestes dues varietats, tant el Velat com el Marina Rion, nosaltres considerem que són excepcionals, tenen un caràcter qualitatiu importantíssim i una adaptació al medi impressionant. Llavors pensem que en el futur seran dues puntes de llança del que és la viticultura penedesenca i, evidentment, del Betinoia. Obrir-se al mercat internacional va suposar l'expansió del celler i la consolidació com a referent de productes vitivinícoles ecològics. Bé, al Betinoia vam començar venent al mercat local. Evidentment, quan comences amb poques ampolles, el nostre mercat era el mercat de Barcelona. A mesura que vam anar rebent aquestes informacions de fora que estaven interessats en fer vi ecològic, vam anar a veure què passava a Europa. Vam trobar tan bona rebuda que realment ens vam deixar portar pel mercat. El mercat ens va anar demanant i avui encara exportem el 82% de la nostra producció a 28 països d'arreu del món. El Betinoia també ha estat un pioner en l'enoturisme, oferint als visitants una experiència vitivinícola completa. Amb l'enoturisme nosaltres hi creiem molt, des de fa anys ja. Vam arriscar-nos als principis, quan encara no hi havia un mercat obert, a posar una persona fixa només per aquesta feina. Al cap de 2 anys ja es cobria el seu sou amb la seva feina i després ja ara pràcticament tenim 2 persones fixes. Fem unes 3.000 visites anuals al celler. Estem programant permanentment activitats paral·leles i complementàries de l'enoturisme. Tenim planificat fer un centre de visites que podrà duplicar la capacitat de rebre visites i potenciarà molt el paisatge de l'entorn nostre per incrementar aquesta línia. La perseverança, la qualitat i la tradició són 3 de les característiques que millor defineixen el Betinoia, un celler que aposta pels processos naturals sense deixar de banda la innovació i la recerca. Avui tastarem els vins Velat i Alfanio del Betinoia. Alfanio és un vi elaborat 100% de xarel·lo amb una criança de 6 mesos en dipòsits de ciment porós, de forma oval i barriques de roure d'acàcia. Aquest és Alfanio del Betinoia, un vi de xarel·lo provinent només d'una sola parcel·la. Tenim un color or jove, amb reflexos daurats, amb molta brillantor, bastanta transparència i un moviment mitjà, ni en recorda l'aigua ni en recorda l'oli. Amb nas el trobem molt varietal, o almenys molt identificatiu del que seria la xarel·lo. La fruita blanca, la part de cítric, lleugereta, i aquella base de notes d'herba mediterrània, del fonoll, i una miqueta, molt de fons, trobarem aquesta sensació també de la bota. Així com la xarel·lo no és molt explosiva amb nas, sí que demostra tota la seva força a la boca, omplint-la amb poder. Quan te l'empasses, l'acidesa, la sensació cítrica aquella que teníem, fa que te l'empassis bé i comences a salivar i a salivar. Un vi molt apte per fer només una copa, per fixar-te en què seria un xarel·lo, un vi molt representatiu de la varietat, i que, com tots els vins d'aquesta varietat, ens anirà bé per una gamma molt, molt àmplia de plats. Plats lleugers com a aperitiu, però també
començant a buscar plats de peixos blancs, peixos blaus i, per què no, doncs, començar a atrevir-nos amb alguna carn blanca sense cap mena de problema. El velat s'elabora a partir de la varietat que li dóna nom, el velat, i té una criança de 16 mesos amb barriques de roure francès. El velat del Betinoia ens dona un vi amb una intensitat de color potser una mica més baixa, amb tocs grana, comença a anar-se'n cap al vermell rubí, amb tonalitats teula en la part del rivet, un nas en el que la fruita potser no és el que ens predomina, ens ve més aviat un toc d'herba, notes mentolades, puntets de regalèssia, de tabacs. En boca es mostra molt elegant. Al principi podríem tenir la sensació de que és un vi molt lleuger, però a poc anem notant l'entitat. Anem començant a notar una tonicitat molt fina, però que sí que ens va assecant la llengua des del principi cap al final mentre l'anem empassant. És un vi molt llarg, amb bona acidesa, que és aquesta que ens fa salivar juntament amb el taní, i en el que anem trobant una altra vegada aquests tocs de tabacs, potser una miqueta de cacaus, de xocolates, i aquesta nota lleugerament mentolada també. És un vi que ens acompanyaria molt bé amb molts tipus de plats, però que us recomanaria que el provéssiu sol. És un vi que no estem acostumats a tastar i que es mereixeria doncs, un puntet més d'atenció per començar a descobrir una d'aquestes varietats que teníem una miqueta oblidades. La setmana vinent parlarem dels escumosos de la DO Penedès. Visitarem Mas Bertran, un celler jove on conviuen les últimes tecnologies i els mètodes tradicionals, i tastarem els vins Argila i Nut de Mas Bertran. El poc fet però no molt vermell sense salsa pel Miqui. El molt fet amb doble de salsa i verduretes per la Marga. I el tallat per la meitat ni molt ni poc fet sense sal, sense pebre, amb unes gotes de balsami per l'Eli. Per sort amb el vi, tots ja estem d'acord. Penedès, Penedès, l'origen del nostre vi.